L'estadi Miquel Coromina i Morató de Banyoles va ser testimoni aquest cap de setmana del retorn del programa de trobades de futbol 7 Escoleta organitzades pel Consell Esportiu del Pla de l'Estany. Diumenge al matí, les instal·lacions del Club Esportiu Banyoles van acollir la primera de les 4 jornades que es faran en aquest curs 2022-2023, que al mateix temps era també la primera des de l'esclat de la pandèmia. I aquest és el primer que s'arranca després de la pandèmia. Vull dir, és una cosa que ja està dissenyat, les jornades, ja està parlat amb els equips i és una cosa que ara se tornarà a arrencar i a fer durant cada any. 5 equips de 4 entitats de la comarca van participar en aquesta cita que té un mercat gaire lúdic i que prioritza la diversió i l'aprenentatge per davant de la competició. És per això que en cap dels partits hi ha marcador i que es posa èmfasi en l'adquisició de valors com ara el treball en equip, el respecte al futbol o al joc net. I és una activitat que es pot dur a terme simplement perquè la gent té moltes ganes de fer esport. I els valors que porta sempre ho fomentem molt. Vull dir, avui estem fent el respecte al futbol, però el tema de valors, de joc net, d'àrbitres, el no haver-hi marcador, jugar, per passar-s'ho bé, apostem molt per aquestes activitats. L'Atlètic Club Banyoles, la Unió Esportiva Porqueres, l'Alzina Reclamadora de Fontcoberta i els anfitrions del Club Esportiu Banyoles, que hi van aportar dos equips, van jugar entre ells pel sistema de tots contra tots en partits curts, formats per dues parts de 10 minuts cadascuna, amb pauses de 5 minuts entre temps i entre partits. Per fer-ho es van habilitar dos terrenys de joc a l'estadi Miquel Coromina. Com dèiem, aquest ha estat la primera de les 4 trobades previstes des d'ara i fins al mes de maig. Se'n farà una per mes a les instal·lacions de cada entitat participant.